Home, tindre una família numerosa és, quan arribes a la vellesa, és d'agrair, perquè sempre tens un munt d'ajudes. Com per exemple a mi que m'han operat d'un peu perquè m'arribés la sang en terra. Pues cada dia me portava un fill a l'església. Jo soc una persona devota, tinc molta fe, però la fe la tinc justificada, perquè a mi quan era menut va passar una cosa per a mi molt important, que no va ser mèrit meu, sinó que va ser mèrit de ma iaia Antònia. La Antònia era una dona molt creyenta. Jo vaig néixer l'any 33. L'any 36 se va formar, va haver una guerra civil a Espanya. Al 37 el van dir cridar llistes per anar a la guerra. I llavors ens van quedar ma mare, ma germana i la iaia Antònia. I clar, ens van quedar sense reserves. Però ma mare l'ampolla tenia son pare i anava ella a buscar provisions. I un dia li va dir-li: no se'n vaig a missa perquè jo tinc que anar a l'ampolla i per la nit no hi havia trens de tornada. I diu: no vaig a missa perquè tinc temor que es desperti. L'abuela, que era molt creient, en aquella època la missa es feia a les 8 del matí. Això ja havien de matinar una mica. I se'n va anar a missa i es va encomanar a tots els sants del cel perquè jo no me despertés. Però mira per on me vaig despertar. Apunto els dies i l'hora que toca. Avui, que és 9 de juliol, Mateu 10, 24 i 33. Mama Antònia, perquè, com que era andalusa, no es diuen abuela, es diuen Mamà Antònia. Al plorar, se va despertar també ma germana. I amb això vam sentir una veu que mos deia: no ploreu, que la vostra iaia està a missa. Vam sentir la veu, vam veure la imatge, però aquesta paraula, això ja me va gravar. Vaig comprendre que hi havia alguna més. Això me va gravar per aportar una vida més religiosa. Era una altra època també, no? Què? Eren altres èpoques. Sí, era una època en què la dona no pintava tant com ara. La dona havia d'aguantar tot el que la volia. I si era un putero, doncs havia d'aguantar-ho. I què trobes d'això? Home, això no està bé, perquè la dona té que tindre els mateixos drets que els homes. I ens hem d'ajudar per ser bones persones. Van fa un reportatge. Pues somos muy católicos. Que parlen castellà, que no entenen. Ah, pues sí, pues bueno, parlem en català. Nostre Senyor som el que és l'amic nostre, Nostre Senyor. Sense ell no podríem viure nosaltres. Som molt catòlics. Qui te la va regalar? Aquesta dona que vaig buscar el diari. És un dels clients meus favoritos, saps, Manolo? Ah, sí? Què tal la bosseta? Massa grossa, potser? No, està bé. Ara li explicava a ella que me la va regalar. Claro, per tota la premsa. L'he de portar. Emocions en català. Bueno, pues, està demasiado bo. Sí, Déu. Quan hagués de fer una celebració, Sí, digue'm. ella te pot gravar. Ah, ella em pot gravar? Doncs va, jo ho tindré en compte, jo ella no la coneixia, jo només coneixia la Gemma. És neta, Bueno, és neta, filla de Toni. ah, doncs ja està bé.
Estaves de vacacions. Quan haguis de fer alguna Com vos dieu? Jo, Josep. Josep, i tu? Joaquín de Davant. Com estem? Com has fet? Bueno, todo. Todos los días venía, Ahora ya lo trobat en falta, L'has trobat a falta? Ai. No m'ho ensenyes. Vinga. No t'ensenyo els meus. Si t'ensenyo els meus, aprenderan a córrer. Els tinc un flat, jo. Ah, sí? Vaya, ara que no molt, home. No, vinga. Dedicàvem a parlar al revés perquè la gent no ens entengués. Nosaltres no ens enteníem, però la gent no ens entenia. Per exemple, a mi que diem Manuel o Manolo, me dient lo mano. És Manolo, lo no, Manolo, lo noma. I a Espanya me diuen Ñapaes. Un que diem Paco, diem Copa. Y en fin, mira, la manera de divertirnos. Pero no nos cambiaban de orden los vocales, sino de puesto. Por ejemplo, di, pues, Ñapa es España, Ñapa es España. M'agrada fer sudoku. M'ha fet gràcia aquella noia que m'ha retrobat que filmava. No cal només de parlar castellà. Perdó, no la va convèncer. Quin creus que és el millor invent que s'ha fet des de que vas néixer? A vegades m'admiro i faig com és possible que un mòbil es comuniqui a mils i mils de quilòmetres i te'l pugues moure. I diu, això és una cosa que encara no l'entenc. Com és possible? A mi m'agrada també la ciència. A mi m'agrada molt la ciència també. I ara menjar les palometes. La iaia, que guapa. Sempre va ser més guapa. Però jo vaig conèixer Antonieta en ple dia. Un dia que anava pel Carressol, ells vivien al Carressol, que és el carrer Corsini, i estava repenjada a les cortines de la casa mirant a la gent que passava pel carrer, i amb això vaig passar feina a la bicicleta i me la quedé mirant i dic, mira, quina noia més bonica. Però només va ser la cosa aquesta. Aquesta és tu, potser no? No, jo no sé que existia encara esta. Deu ser... Joan. I esta deu ser Núria. Ah, Mari. Ah, Mari. He perdut molta memòria. Era la tia Mercè, no? Sí. Aquesta és la tia Núria, que van llegir algunes coses. Que mones. Que petites. Ui, la tia Mari, que guapa. I aquí esteu vosaltres. Que guapa estava aquí, estava allà. Sí. Aquí està més un pare, la Mercè, Joan, Mercè, la tia Mercè, ton tio Manel i Mari. Quan vivíem en família, em fa l'efecte que jo era molt recte també. Era recte i disciplinat. I els feia anar, també
la que més, en fi, jo procurava pues, amoldar-me. Quan sortia del negoci, que ja ho he explicat abans, i trobava els nois que saben jugar, doncs m'hi ficava a jugar amb ells, Sí, a mi i m'amoldava. algun dia sí que m'han dit que eres estricte. Sí que ho era estricte. Per què? Era estricte perquè jo volia que ells agafessin bones virtuts, que no es decantessin cap a per a ser un despistat o per a... en fi. Jo era molt estricte, sí. El que no sé si els devien tindre temor. Suposo que no. Perquè jo, si per exemple els maldava després, anava i els acariciava. I este qui és? Este sóc jo? És tu? Sí. I este és Guillem. Este és Guillem. Agustí, quina cara fa? De pillo, eh? Què fas? Pues mira, m'estan entrevistant. Jo només volia dir una cosa a l'entrevista, que és el millor iaio del món. Tu m'has dit un? Super carinyós, super simpàtic, sempre se preocupa per tots. Sempre que algú està mal o algo sempre està preocupat, que a veure què fa. Se'n recorda de tots els sants, de tots els cumpleaños de tots. Mira que som un munt a la família, però... M'acompanya una neta? Ah, ¿y la neta? Hola. Si vol que m'avisar con aquesta cançó. Ah, ser reportera, venga. Sí. Ah, Has estudiat per això? oh, molt bé. Ella de qui és filla? Antoni. D'aquí? Antoni. Ah, de Toni. És que em perdo. Home, ja, però recordar-te dels jocs és difícil. Jo a vegades, per saber qui és un home, de saber que sí hi ha. Va, i para l'he perdut. Adeu. Ui, adéu. Adéu. Sí, No, sí, que molt de l'altre dia no temps. vam provar. Oh, parlo niña. Ah, deia. 80? D'aquí més de 85. I tu, guap, 87 o 88? 89. 89. Sí, ja t'he dit. Allí va. Què faries si te toqués la loteria? Per repartir-la, això ho he pensat algunes vegades, repartir-la entre la família i després fes obres de caritat. Ficaria Càritas o Mans Unides o altres puestos també. Quan jo tenia 23 anys, vaig agafar una pulmonia. El posta vam estar a 10 graus a 0. I aquella nit vaig tenir necessitat d'anar al lavabo. I no trobava les sapatilles, no trobava res. Vaig anar descalç. I la temperatura del carrer estava a 10 graus, els mosaics devien estar almenys a 15. I em va agafar una pulmonia. Em vaig ficar allà a fer pros, i, en fi, en aquella època allò te curaven amb penicil·lina. Però la penicil·lina a mi el que em feia era aliviar-me, però no m'ho curava. I un dia, estava a la botiga, va passar un home que venia medicina de la natura. Dic, tu portes algo para curar-me una pulmonia, que dic. I me dice, mira, compra'm això, que veus com t'ho cures. I sí, allí me deia que nadie iba, fent novenes me curaria. I ho vaig fer i vaig quedar completament net. I llavors, no sé quan vaig agafar afició a al tema este, i va ser quan vaig començar a comprar llibres
que parlaven del metge este d'Hipòcrates, va descobrir que tot el que surt de la terra porta vitamines, porta minerals, i que això és la medicina que el nostre cos necessita. I això ens diem que el que mengeu sigui el vostre aliment i la vostra medicina. Jo, procuro fer aquestes amanides grans perquè així m'alimento de productes naturals inclús, perquè pel que veig les coses crues són les que millor ens van a l'organisme. I per això segueixo en aquesta idea. Me faig per mi tot sol, me faig una amanida gran i procuro menjar durant el dia el 60% del que menjo, que sigui. Ja està. Vols explicar alguna més? No sé. Mira, tinc una pregunta. Què faries si poguessis dominar el món? El món, per millorar-lo, hem de seguir els consells que ens dona la Bíblia. Estimar-nos, ajudar-nos, entendre-nos i a no barallar-nos. Això seria el remei més important perquè hi hagi pau al món. I vols dir alguna conclusió per al vídeo? Vols dir alguna cosa? No res, mira. Suposo que este vídeo, qui més lo mirarà serà la família. I com que això no vulgui durar anys, jo ja no els diré. Bueno, doncs, un record de la passada. Ai, iaio, que bonic. Però encara estiràs molts anys aquí, no? Estic a punt de fer 90 anys. És molt, i estàs superbé. I tot això és conseqüència perquè millor moltes coses crues.